No fa gaires anys no coneixíem l'humus i ara és pràcticament un indispensable en qualsevol àpat de picoteig. Fa un temps vam fer un humus de remolatxa que era molt característic el color aquest de la remolatxa, quedava molt vistós. Si voleu trobar la recepta, feu clic aquí dalt. Avui farem un altre humus diferent que també agafa un color característic. Avui farem humus d'olives de Kalamata. Agafarem 400 grams de cigrons cuits, uns 100 grams d'olives de Kalamata amb pinyol, ja els hi traurem els pinyols, un parell de culleradetes de comí, un parell de cullerades de tahina, un gra d'all, un rajolinet de llimona, 50 mil·lilitres d'oli, un pessic de sal i per decorar una mica de sèsam torrat i pipes de carbassa. Amb un ganivet extraient la carn de les olives i retirant els pinyols. I ara ja podem començar a fer el nostre humus. Jo el faré a la Thermomix, però si no tenim Thermomix ho podem fer perfectament amb una batedora grossa. He tirat els cigrons, que és corregut, i he rentat una miqueta amb aigua. Ara hi poso les olives ja sense pinyol. Hi tiraré també l'oli, un raget de llimona. Llavors, hi tiro també l'all, l'he partit per la meitat després de pelar-lo. Hi tiro el comí. Jo n'hi poso 2 culleradetes, si us agrada una mica menys el gust, doncs hi poseu una. 2 cullerades de comí. I hi poso també la tahina, que són aquesta pasta de sèsam. Una i dues. I ara això, amb la Thermomix, ho començaré a velocitat 5 i ho aniré pujant al màxim, i amb una batedora faríem el mateix. Començaríem barrejant bé els ingredients i llavors triturant-los tan bé com puguem. Si veiem que se'ns fa molt espès, hi podem afegir una mica de l'aigua de les olives. Ja ho tenim tot ben triturat, ha quedat una massa molt fineta, que és la que buscàvem, i ara ho posarem ja en un bol. I llavors, un cop ho tinguem en el bol, el que farem serà deixar-ho reposar a la nevera una mitja horeta, perquè així s'acabarà de compactar i tindrà tot el gust. Quan he acabat de triturar-ho tot, m'he adonat que m'havia oblidat la sal i llavors n'hi he posat un polsim i ho he tornat a batre tot junt. Un polsim perquè, com que les olives ja són saladetes, no cal que n'hi posem molta. I ara ho filmo amb paper film, evidentment, i ho filmo així a pell per evitar que faci crosta. I això ho deixo a la nevera mitja horeta. I un cop reposat, ja ho podem muntar per menjar. Hi tirarem un raig d'oli per sobre i després el sèsam torrat i unes quantes pipes de carbassa. I això ara, amb uns totopos, ja ho podrem menjar. Molt bon profit!